Avui se celebra el Dia de la Igualtat Salarial. Queda molta feina per fer, continua havent-hi desigualtats pel simple fet de ser dona, ara ho veureu, però analitzant quins són els sectors laborals, les professions, que segons l'Institut Nacional d'Estadística presenten una bretxa salarial major en funció del sexe. El sector administratiu i de serveis auxiliars és on més s'evidencien aquestes desigualtats. Els homes cobren de mitjana un 32,6% més que les dones. Situació molt similar en aquest altre sector. Són dones amb títols universitaris, científiques, per exemple, també el sector sanitari i de serveis socials. La bretxa salarial és pràcticament del 30%, del 29% al sector immobiliari i del 26,7% al món del comerç. Un darrer punt, només hi ha un sector on les dones guanyen més que els homes. A les indústries extractives, graveres o mines, per exemple, allà les dones cobren un 9% més i és un sector monopolitzat pels homes. Bé, amb tot això, els sindicats denuncien que la legislació actual no basta, que és insuficient per eliminar totes aquestes desigualtats. Les dones que endarrereixen la seva edat de jubilació més enllà de l'edat legal exigida, perquè necessiten seguir cotitzant per cobrar una jubilació contributiva, reben la meitat del sou que els homes de la seva mateixa edat. Concretament, un 50,36% manco que ells. Si ens fixam en les edats, la diferència salarial entre homes i dones es va reduint cap a les noves generacions. El col·lectiu que manco diferència de sou té són els joves d'entre 25 i 29 anys. Segons l'Institut Nacional d'Estadística, la bretxa salarial entre homes i dones a les Balears és la segona més baixa de l'Estat. A comunitats com Astúries arriba a ser del 29%, i a les Illes davalla fins al 15%, 7 punts per davall de la mitjana nacional, que és del 22,35%. Econòmicament, una dona a les Illes hauria de fer feina 7 anys més que un home per guanyar el mateix durant tota la vida laboral. En doblers, el salari mitjà de les dones és de 9.700 euros bruts anuals, mentre que el dels homes és de 23.200. Quan se fan les entrevistes de feina ja mos discriminen. A l'hora de fer les hores extraordinàries els donen els homes, per tant, els apaguen les hores. Jo tinc el meu dubte de que avui hi hagi qualque dona que tingui igualtat salarial. A lo millor n'hi ha, però jo penso que és un tant per cent molt baix. Si ens fixam ara en l'evolució dels darrers anys, el 2013 va ser l'exercici en què es va produir la diferència salarial més elevada. Les dones cobraven un 24% manco que els homes. Ara mateix, a nivell estatal, es du 3 anys consecutius disminuint aquesta bretxa. Una altra dada significativa és que la diferència salarial és més elevada en les dones que tenen un contracte indefinit.